Li vaig demanar a la meva àvia que em deixés veure que hi havia un armari tètric, hi havia una habitació petita amb una sola bombilla de 15 watts, i vaig preguntar què hi ha en aquest armari, em va dir coses a l'avi. Aleshores, dic, deixa veure-ho, diu, fes el que vulguis. I vaig trobar verdaderes preciositats. Joies com aquestes, fotografies de la família de l'arquitecte modernista Joaquim Manel Raspall i Mallol, un fons fotogràfic i documental d'entre els anys 1870 i fins a la dècada dels 90 del segle XX, que ara l'Ajuntament de la Garriga ha comprat a la família a través de la intermediació del fotoperiodista Ramon Ferrandis. Fotografies d'ell de petit, de com va creixent, junt als seus germans, els seus pares. Estem parlant de fotos molt, molt mal fetes d'aquella època, però que es reconeixen bé les persones, i es va veient la trajectòria de com va creixent el Joaquim Manel. Mare el Joaquim, vaja. Va creixent i es va fent gran i va... Jo crec que és bonic. Les fotografies, la majoria realitzades pel reconegut fotògraf Salvador Rull i Vínzia, són un testimoni de com era Can Raspall en el moment que l'arquitecte va restaurar l'edifici. També de com va evolucionar posteriorment i de les activitats i festes que s'hi feien a la Garriga modernista. Roman Gausa, el net de la germana de Joaquim Manel Raspall, s'ha encarregat de la seva digitalització amb millores tècniques a la majoria de les fotografies. El fons inclou també cartes i escriptures. Més enllà del que és les parets, les pedres i l'arquitectura, doncs saber com era la vida, què feien les persones del nostre poble, no? Doncs això és molt important perquè recuperar el teu passat t'ajuda també a pensar el teu futur, no? I per tant jo crec que aquest exercici és important i per tant agraïts de poder anar incrementant tot aquest llegat i aquest patrimoni. Tenim un recull de fotografies i de cartes molt interessants que ens contextualitzen la figura de Manel Raspall, però també l'època en la qual vivia. I tot això ens ajuda moltíssim a conèixer la figura Manel Raspall. La compra del fons ha tingut un cost de 2.750 euros. La intenció de l'Ajuntament és posar-lo a disposició de la ciutadania amb una primera exposició que inaugurarà les jornades modernistes de l'octubre.